Bon dia, classe de quart. Avui estudiarem el carlisme. El carlisme l'estudiarem perquè és un moviment polític i ideològic que ens permet fer pont entre la Espanya de l'antic règim i la Espanya del liberalisme, l'Espanya del segle XIX. Recordeu que comencem a l'etapa de la monarquia de Ferran VII, una etapa de retorn a l'absolutisme. No sé si vos en recordeu, però al final d'aquesta etapa, en la dècada ominosa del 1823 al 1833, al final dels últims 10 anys de la vida de Ferran VII, n'hi ha una relaxació de l'absolutisme. Es permetís estudiar ciències naturals, arts, oficis, es construïssin carreteres, es crea una borsa de valors a Madrid. És a dir, n'hi ha una espècie de substitutiu del liberalisme a Espanya. Això fa que els més partidaris de l'absolutisme, els que no volen que n'hi hagi cap canvi a Espanya, s'alineen amb el que serà teòricament el successor, el seu germà Carles Maria Isidre. Per altra banda, els més aperturistes o els que volen canvis encara que siguin moderats començaran a veure en Maria Cristina, la regent, la mare d'Isabel II, de la futura Isabel II, una possibilitat de canvi, una possibilitat de passar de la monarquia absolutista a una altra cosa. Pront es desencadenarà un conflicte successori. Per què? Perquè està la llei sàlica. La llei sàlica impedís que les dones accedisquen al poder. És a dir, que si n'hi ha un germà del rei, si el rei té un germà que és un home, que és varó, pot regnar. I no la seva filla, que és Isabel II, que en aquesta època solament té 3 anys. Els partidaris de Maria Cristina faran que el llei elimine la llei sàlica, després el llei la tornarà a restituir, després la tornarà a eliminar, i en el moment de la seva mort n'hi ha un poc de confusió sobre això, no? El moment de la seva mort desencadena una guerra civil en la qual s'enfronten per una banda els carlins, els partidaris de Carles Maria Isidre, i per altra banda els liberals o isabelins, els partidaris de que la futura regna siga Isabel II, és a dir, de la regència de Maria Cristina, perquè Isabel II té 3 anys. És a dir, que a la mort de Ferran VII es creen dos blocs ideològics clarament diferenciats. Per una banda estan els carlins, els partidaris de l'antic règim, de l'absolutisme, els partidaris de la monarquia per dret diví, dels privilegis de la noblesa feudal, de la unió entre església i estat, i dels furs o les antigues lleis i institucions que encara estaven vigents a Navarra i al País Basc i que havien perdut els territoris de la corona d'Aragó al segle anterior. Per altra banda, al voltant de la figura de Maria Cristina s'ha format un grup de persones que la recolzen. Maria Cristina no destacava per ser partidària del canvi polític, però sí que va poder recolzar-se en uns determinats partidaris que són els que li van donar suport. Aquests tenien una ideologia determinada, que era el liberalisme. El liberalisme té certes bases. Per una banda, aquests pretenen una monarquia constitucional. El rei conserva prerrogatives, el rei té cert poder, però s'emmarca, totes les seues accions han d'emmarcar-se en la Constitució, que és la llei de lleis. Per altra banda, també són partidaris del sufragi censatari, és a dir, que puga votar una minoria, les persones que arriben a un determinat nivell de renta. Són partidaris de les llibertats d'expressió, de comerç, de culte. Són partidaris també de la diferència, de la separació clara entre església i estat. No és que siga una ideologia que estiga estesa per la gran massa de la població espanyola. La majoria de la població espanyola està al marge d'aquesta ideologia, és indiferent, però sí que està recolzada per un grup xicotet però significatiu de burgesos, de comerciants, d'intel·lectuals, de professors, de funcionaris que donaran suport al regnat de Maria Cristina, la regència de Maria Cristina, i després el regnat d'Isabel II. Tenim ja el liberalisme moderat. Aquests no són partidaris de la sobirania popular i, per tant, no són partidaris del sufragi universal. Aleshores, a la mort de Ferran VII, la gran majoria d'Espanya va acceptar amb normalitat la successió d'Isabel II i, per tant, la regència de Maria Cristina. Però n'hi ha una part que decidís no acceptar això, que s'alinea amb Carles Maria Isidre i que provoca la primera guerra civil del segle XIX a Espanya, que és la primera guerra carlina. N'hi ha 4 zones on els carlins tenen especial potència, especial força, que és
l'interior de Catalunya, no l'àrea metropolitana de Barcelona i la zona on s'està desenvolupant la indústria tèxtil. També el Maestrat, que és una zona que diguem que està entre el sud d'Aragó, el sud de Catalunya i el nord de la Comunitat Valenciana, el nord de Castelló, i que podem dir que la capital o la ciutat més important d'aquesta zona és Morella. Val? I per altra banda, la zona on més força tenen és Navarra i el País Basc. Quines particularitats tenen aquestes zones? Tenen una, podem dir, marcada personalitat regional. N'hi ha llengües pròpies, n'hi ha tradicions molt arraigades, n'hi ha un passat de sistemes forals, de furs, i en el cas de Navarra i el País Basc encara estan vigents els furs i pensen, acertadament, que el liberalisme vol suprimir-los. I per altra banda, n'hi ha una població que majoritàriament es dedica a l'agricultura i és camperola. L'Església manté gran part de la seva influència i és capaç de fer que, per una banda, les elits locals s'alinem amb el carlisme i també calar, d'alguna manera, a les masses camperoles d'aquestes regions. Podem dir que, més o menys, el nord, la meitat nord de la península, tendirà a que la ideologia carlina arribi i aconseguisca implantar-se, però són aquestes tres regions, en realitat, he dit quatre perquè podem comptar el País Basc i Navarra com dues regions separades, en les quals el carlisme tindrà els seus punts forts i on estaran les tropes carlines i es mantindran durant molt de temps. Pel que fa al desenvolupament de la guerra, al principi n'hi ha triomfs importants de les tropes carlines, sobretot al nucli del País Basc i Navarra, on està el general Zumalacárregui, que aconseguís importants victòries front als liberals. El que passa és que Zumalacárregui mor en el setge de Bilbao en 1835. I a partir d'ahir, diguem que els liberals no aconseguissin vèncer als carlins, però sí aconseguissin, diguem, igualar forces i evitar que els carlins s'expandisquen més. Aleshores, al final hi ha un esgotament, sobretot dels carlins, que són els que controlen un territori en realitat prou xicotet que respecta a la resta d'Espanya i els que no tenen tants recursos com els liberals. Al final és Espartero qui aconseguís importants victòries liberals i segueix el pacte de Vergara o l'abraçada de Vergara, amb la qual es dona la fi a la Primera Guerra Carlina i els carlins pràcticament no aconseguissin cap dels seus objectius. N'hi ha un general que és el que està implantat a la zona del Maestrat, que és Cabrera, que fuig cap a França. S'ha signat la pau amb els carlins i s'ha acabat a la Primera Guerra Carlina, però diguem que la seva ideologia, els seus partidaris i el suport que té a les zones on es va implantar no ha mort del tot. Aleshores el conflicte pot tornar a obrir-se en qualsevol moment, i això passarà al 1846. Què passa? Carles Maria Isidre va exiliar-se a Itàlia, però va mantenir les seues pretensions al tron d'Espanya. Aquestes pretensions les va heretar el seu fill, Carles Lluís de Borbó. N'hi ha persones que van optar per una solució molt pragmàtica, que era casar a Isabel II amb Carles Lluís de Borbó. D'aquesta manera s'unirien les dues dinasties o no, les dues branques que estaven en pugna, les dues branques reials que estaven en pugna. El que passa és que Isabel II no es va casar amb ell, es va casar amb un altre cosí que era Francisco de Asís de Borbó. Al 1846, del 1846 al 1849, es va obrir la Segona Guerra Carlina, que realment són uns aixecaments que es donen sobretot a Catalunya i que no tenen massa impacte. N'hi ha historiadors que no ho consideren guerra. En qualsevol cas, n'hi ha conflictes de certa importància a l'interior de Catalunya en aquests anys. Són els matiners. És la Tercera Guerra Carlina la que té una força comparable a la Primera Guerra Carlina. Aquesta té lloc entre els anys 1872 i els anys 1876. No sé si vos en recordeu, però en aquests anys n'hi ha una inestabilitat política increïble a Espanya, cosa que fa que els carlins se reactiven. Comença en l'època del regnat d'Amadeu de Savoia i porta més inestabilitat a aquest regnat. Es manté en l'època de la República, on a més es sumen les revoltes cantonalistes d'un signe completament contrari als aixecaments carlistes,
i generen una inestabilitat també molt forta en l'època de la Primera República. És en el moment en què s'acaba la Primera República i comença a implantar-se el règim de la restauració borbònica, en el moment en el qual es pot fer front realment als atacs dels carlins i es pot vèncer als carlins de manera, diguem, definitiva. Val? Els enfrontaments tenen lloc més o menys a les mateixes zones que havien tingut lloc en la Primera Guerra Carlina, al País Basc i Navarra, a l'interior nord de Catalunya i al Maestrat. Sí que és veritat que els carlins arriben a conquerir la ciutat de Conca i arriben també a les proximitats de la ciutat de València. Val? Aquesta serà l'última guerra que el carlisme protagonitza contra l'Estat, diguem. Es manté el carlisme ideològic, es manté aquesta ideologia carlina que també evoluciona, perquè, clar, ja avançat el segle XIX sona molt arcaic tornar a l'antic règim, tenint en compte que la majoria dels països europeus ja han avançat en la revolució industrial, en la implantació del liberalisme, i que tornar al passat sembla un poc il·lògic, no? Però sí que mantenen aquesta defensa del tradicionalisme, dels furs i les lleis locals, de les particularitats de cada regió i sobretot una ideologia ultracatòlica, que és la que més força es dona i que té certa ajuda de part de l'Església Catòlica i una acollida més o menys important entre les masses, sobretot a les zones de llauradors, a les zones més allunyades de les grans ciutats. Quan esclata la Guerra Civil Espanyola, el 1936, els carlistes no dudaran en donar el seu suport als sublevats, a aquesta amalgama d'ultracatòlics, ultraconservadors i feixistes que lluitaran contra el govern legítim de la Segona República. Formaran els anomenats requeters, tropes de voluntaris que lluitaran sobretot a les àrees de Navarra i el País Basc contra el govern de la Segona República. Val? Durant el franquisme, els carlistes tindran cert pes dins de les famílies polítiques que integren el franquisme, però a poc aniran sent eclipsats per altres. El cas és que avui dia el carlisme és un moviment molt minoritari, pràcticament testimonial, que pràcticament no té partidaris. Que yo me voy, que yo me voy, que yo me voy a la facción a defender